L'equip de govern d'Olot i l'empresa Paisaje Transversal han presentat les línies que seguiran per elaborar el pla de millora del nucli antic d'Olot. Els projectes i estudis vinculats al centre d'Olot, que ja existien, han permès establir una sèrie de temàtiques per començar a treballar. Aquestes són l'habitatge, la convivència, la connectivitat, el patrimoni i la identitat local. A més, s'han detectat una sèrie d'àmbits sobre els quals cal incidir de manera específica, com són la plaça del Carme, la plaça Major i el Firal, el carrer Major i els diferents espais públics del nucli antic. El procés ja ha passat una primera fase interna, consistent en entrevistes amb col·lectius socials, veïns, tècnics i partits polítics. S'ha creat un grup motor format per representants de col·lectius i associacions i un grup interdepartamental format per diferents regidories i departaments de l'Ajuntament. La segona fase determinarà els reptes i necessitats del barri a través de la participació ciutadana. S'han posat en marxa espais de participació a l'Oficina de Turisme, l'Escola d'Art, l'Ajuntament, el Consorci d'Acció Social, la Biblioteca i el Mercat. Aquí tenim doncs, aquesta urna que la gent trobarà, que trobareu, en diferents equipaments del nucli antic, amb uns qüestionaris en què la gent pot opinar, proposar, reflexionar. També es podran trobar qüestionaris online a la pàgina web nucliantic-b.cat i participar via Twitter a través de l'etiqueta olotmésb. S'organitzaran entrevistes i actes dins l'Estiu Riu i la Festa del Barri de finals d'agost, a més d'activitats participatives. La primera tindrà lloc el proper 8 de juliol. Que volem que sigui també un passeig, un recorregut pel nucli antic, també per fer aflorar d'alguna manera aquells elements que poden ser identitaris, que poden ser de potenciar tots els valors que té. Amb els estudis tècnics i les aportacions de la ciutadania, es desenvoluparà una diagnosi que permetrà establir les línies estratègiques, a través de les quals es dissenyaran les diferents accions del pla. La quarta i última fase del projecte consistirà a posar en marxa les accions i definir els mecanismes de seguiment del pla. El procés per definir el pla de millora del nucli antic és previst que acabi a finals del 2018.